La fascinació per les migracions de les aus és el punt de partida de Lowland, el nou projecte de la coreògrafa i ballarina de Granollers, Roser López. L'artista pujarà a l'escenari de la Sala Gran del Teatre Auditori Granollerí aquest divendres a les 9 del vespre, juntament amb Gui Nader, amb qui experimenten amb el propi cos a través d'una cuidada coreografia. Lowland suposa el debut en solitari de López amb la seva primera peça llarga. La programació escènica de la ciutat d'aquest cap de setmana seguirà a la Sala de Ponent, on dissabte es podrà veure la Set de Sal a partir de les 9 del vespre. Es tracta d'un projecte del veneçolà resident a Cardedeu, Rubén Martínez Santana, i en què sobre peces per a piano de grans compositors com Brahms, Mendelssohn o Beethoven se superposen melodies i poemes de nova creació. La proposta musical de Ponent seguirà diumenge. A les 7 de la tarda hi ha previst un concert de sarsuela i teatre líric català. La companyia Òpera Còmica de Barcelona, juntament amb Jordi Casanova, dedicaran el recital a les sarsueles còmiques primerenques.